Hola, benvinguts al seminari de l'Institut d'Ecologia Aquàtica. M'han dit per als que no el coneixeu gaire que us explico una miqueta què és l'Institut d'Ecologia Aquàtica. Bàsicament dir-vos que és un institut que engloba tres grans línies de recerca, una en ecologia aquàtica continental, una en microbiologia aquàtica i una altra en temes marins. Per tant, si algú està interessat en aquests temes, ja sap que pot anar a buscar informació de la bona. Avui, però, anem a parlar de la xerrada que tindrem avui. Tinc el plaer de presentar-vos a Marc Ventura, el doctor Marc Ventura, que és un investigador del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, el centre del CSIC. La seva recerca s'ha centrat molt en explicar i intentar respondre la distribució, especialment dels crustacis de les aigües continentals. I per respondre a aquestes preguntes que poden semblar relativament fàcils, no ha recorregut o no ha utilitzat respostes fàcils perquè ha anat tant a l'ecologia i ha intentat veure com per exemple les variables ambientals, com expliquen la distribució dels organismes, com també a processos evolutius, veure com la colonització d'una determinada àrea ens pot explicar quins organismes hi trobem o quins llinatges hi trobem. Per tant, diguem-ne que ha tocat aquestes dues vessants, tant l'ecològica com l'evolutiva. Val a dir que també està treballant darrerament en estudis més aviat aplicats, ecologia aplicada, sobretot en l'àmbit de la conservació de la biodiversitat i tota aquella recerca que us he explicat abans que està desenvolupant de fa anys, sobretot s'ha centrat en els Pirineus. I precisament és als Pirineus, en els llacs i en els estanys dels Pirineus, on també ha centrat els esforços per aquesta part aplicada d'intentar millorar, disminuir les amenaces que pot tenir la biodiversitat d'aquests ambients. Especialment en un projecte que segurament ens comentarà, en què aquest any han sigut diverses coses, però una d'elles és amb la introducció d'espècies. Jo sense més preàmbuls us deixo amb Marc, que és qui avui ens explicarà les coses més avançades. Moltes gràcies, Dani. Moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada, explicar-vos una part de la recerca que estem fent. El primer que volia comentar és que en realitat m'han convidat a mi, però el que explicaré avui no és fruit d'una persona, del treball d'una sola persona, sinó tot un equip de gent, i aquí hi ha potser la gent que han estat més directament involucrats en el que us explicaré després. Per tant, primer de tot, soc una persona parlant en nom d'una colla. Bé, els Pirineus, suposo que tots els coneixeu, tenim al cap la imatge que són uns ambients molt ben conservats, que tenen una natura, podríem pensar, pristina, però realment fins a quin punt els ambients aquàtics d'alta muntanya dels Pirineus són ambients pristins. Realment no és així, no són pristins, reben, com potser també tots coneixeu, un munt d'impactes difosos a través de la globalització, de la contaminació difosa, per exemple, però avui no us parlaré d'aquest apartat, sinó d'amenaces directes que afecten directament als ambients d'alta muntanya i en concret només us parlaré dels estanys d'alta muntanya, que és l'ecosistema on jo he dut a terme la major part de la meva recerca. En concret, hi ha dos impactes importants directes, o els dos impactes directes més importants dels estanys són, per una banda, l'obra hidràulica i per l'altra, les espècies invasores. L'impacte de l'obra hidràulica tampoc en parlaré gaire, només volia mencionar aquí molt breument aquest cas que és l'estany Seguró. És un estany que es va voler represar als anys 50 i a l'hora de fer la tuberia per muntar la vàlvula van tenir un accident i va rebentar, diguéssim, el forat. I des de llavors, des de l'any 50, que està així, que l'estany no passa d'aquest nivell. Per tant, tot això que veieu no és que l'aigua pugi i baixi, és que va baixar una vegada i no ha tornat a pujar. Per tant, els ambients d'alta muntanya és perquè veieu una mica fins a quin punt tenen la capacitat de recuperar-se. Realment la regeneració de la vegetació és molt lenta. L'altre aspecte que també volia ressaltar sobre l'obra hidràulica, en aquesta figura el que podeu veure és els estanys que hi ha majors de mitja hectàrea als Pirineus catalans, la proporció dels quals estan represats, que seria el que la Directiva Marc de l'Aigua qualifica com a estanys fortament modificats. I el que es pot veure és que no tots els estanys han estat afectats de manera equitativa, sinó que, evidentment, els que han represat són els més grossos, perquè és allà on hi ha més aigua.
I el més interessant, bueno, interessant no seria potser la blanera, però el que m'agradaria que es fixéssiu és que els més grossos de tots estan represats, els més grans de 40 hectàrees, però després el que n'hi diem estanys grans, els estanys majors de 10 hectàrees, n'hi ha la meitat que han estat represats. Per tant, aquests estanys grossos, els pocs que queden per represar, la idea seria d'intentar que segueixin així, perquè hem de deixar algun amb el seu estat al màxim de natural. Bé, això seria la part, no entro més en la part de l'obra hidràulica i em centraré avui sobretot en les espècies invasores en els estanys d'alta muntanya i l'efecte que provoquen. Als Pirineus podem trobar, els Pirineus catalans i aragonesos, podem trobar 4 espècies de peixos diferents. Hi ha 3 salmònids, que són la truita irisada, la truita de rierol i la truita comuna. La truita irisada i la truita de rierol són 2 espècies que són d'origen americà, per tant són clarament al·lòctones, i la truita comuna seria una espècie que ens podem trobar en els rius d'alta muntanya, seria una espècie pròpia del país, tot i que algunes varietats de les que trobem als estanys no són necessàriament truita autòctona ni molt menys. Però totes 3 espècies de salmònids estan en la llista de les 100 espècies més invasores del món. L'altra espècie que hi ha és el veró. Després parlaré una mica del veró, el cas particular del veró, que n'hi diem que és el veró, però en realitat tenim unes quantes espècies. Per què parlem d'espècies invasores parlant de peixos en els estanys d'alta muntanya? No hi han pujat sols, doncs no. La major part de casos, els estanys, degut al seu origen glacial, hi ha sempre pendents molt pronunciades o obstacles naturals que eviten que les truites o els peixos en general hagin pogut colonitzar els estanys de manera natural. Això és relativament fàcil d'observar quan vas caminant pel Pirineu, però per demostrar que realment han estat introduïdes, el que vam fer a través de la tesi doctoral de l'Àlex Miró va ser reconstruir la història de la introducció dels peixos en els estanys d'alta muntanya dels Pirineus catalans i aragonesos, de manera que vam poder explicar a la gent quins eren els mecanismes i com havien arribat els peixos. Per tant, d'alguna manera, perquè la gent que ens diguessin home, però realment no hi han arribat sols, ho poguéssim explicar d'una manera clara. El resultat, un resum una mica de tota aquesta feinada, es pot veure en aquesta figura. El que podem veure en aquesta m'agradaria que us fixéssiu en 2 apartats. Un és a principis del segle XX. El que es pot veure aquí és que hi havia una proporció dels estanys dels Pirineus que des de feia, com a mínim a principis del segle XX, ja hi havia truites. Són més o menys un 25% dels estanys. I el que hem pogut anar veient és que aquestes introduccions antigues es van produir al llarg de l'edat mitjana, moltes d'elles, i algunes nosaltres creiem que possiblement fins i tot de l'època del Neolític. És a dir, que això és perquè en el Neolític hi havia molta gent a alta muntanya, que estaven sobretot a l'estiu, que tenien pastures, i és fàcil d'imaginar-se que alguns d'ells haguessin agafat truites i les haguessin pujat en els estanys. Però quins eren aquest 25% d'estanys? Eren qualsevol agafats a l'atzar. El que hem pogut veure és que eren els estanys, sempre són els estanys més propers als pobles, és a dir, els estanys que hi havia un accés més senzill. A partir d'això, a partir dels anys 50 i 60, el que va passar és que hi va haver un canvi de tendència i és que es va posar de moda la idea de que el turisme piscícola podia ser una font d'ingressos pels pobles d'alta muntanya. I per això es va començar a introduir peixos de manera general. A més, al fer-se la major part d'obres hidràuliques que he comentat abans, com que els pobles tenien els drets de pesca des de l'edat mitjana, hi havia, quan les companyies van posar-se a represar els estanys per compensar per la possible pèrdua de les poblacions de peixos, els pobles, el que van fer les companyies hidroelèctriques va ser posar piscifactories de truites, que clar, quines truites havien de fer servir? Doncs com que els enginyers venien d'Amèrica del Nord, sobretot del Canadà, van portar les truites que ells sabien conrear i per tant van muntar piscifactories i van començar a repartir truites per tota una sèrie d'estanys.
I per això ens trobem que hi ha una proporció d'estanys que des de fa una setantena d'anys, ara ja podríem dir, que tenen truites que venen d'Amèrica del Nord. I pel que fa a la truita del país, molt possiblement als estanys aquests s'hi havia introduït truita autòctona, és a dir, la varietat mediterrània que teníem aquí o que encara teníem en alguns rius, però a partir d'aquí es van començar a introduir truites provinents de piscifactories. I ara, de fet, la major part de truites que hi ha als estanys d'alta muntanya són introduïdes de piscifactories o barrejades, hi ha tot un tipus. I la tercera espècie que us he parlat és el veró. El veró, fixeu-vos que fins als anys 70 no n'hi havia cap estany del Pirineu i es va posar de moda a França la pesca masqueriu. I amb aquesta moda, els francesos, a més a França està permès pescar masqueriu, a Catalunya i Aragó està prohibida la pesca masqueriu, de manera que la utilització es fa sense autorització, i el que creiem és que els pescadors francesos, sense saber o sense voler saber o el que vulgueu entendre, venen a pescar utilitzant la tècnica que ells fan servir a França, i quan acaben de pescar, clar, ells veuen que les truites que pesquen amb molta més facilitat quan utilitzen els barons, les truites els hi agraden molt i llavors els individus que els hi sobren els tiren allà perquè així les truites aquelles tinguin menjar, perquè la idea és que, i això és molt general en tots els pescadors, als estanys d'alta muntanya no hi ha vida i per això quan hi van posar les truites van passar a posar-hi vida, perquè abans no n'hi havia. El que ningú s'ha preguntat és com és que les truites poden sobreviure si no hi ha vida, però és massa complicat. Bé, una mica aquesta seria la situació, on la situació actual hi ha un percentatge molt elevat d'estanys que tenen peixos que han estat introduïts per la mà de l'home. Aquest percentatge elevat, de què estem parlant? Per exemple, al Parc Nacional d'Aigües Tortes, un 70%, al Pirineu francès, el 100% dels estanys tenen truites, i un 65% tenen veró. Al Parc del Pirineu, per exemple, estem sobre un 30-40%. Al Pirineu aragonès hi havia menys proporció, però ara últimament hi està havent una introducció bastant exagerada. És a dir, que la proporció d'estanys que tenen truites introduïdes, o els peixos introduïts, és molt elevada. És tan alta que per això ens vam posar a fer tota aquesta feinada que va fer l'Àlex. I el següent pas és el que us podeu imaginar, és veure fins a quin punt, quin és l'impacte que té sobre els estanys la introducció d'aquestes espècies. Abans de fer això, us volia comentar una mica molt per sobre la feina que estem fent en el Bar Roig. Bàsicament tenim una tesi doctoral que està escrivint ara un noi coreà que es diu Yong Mo So, i la idea és, com vam començar a treballar a fer totes aquestes feines de descripció de les espècies, el Fuccinus, o sigui el veró, era una espècie. A tota Europa hi havia Fuccinus i s'ha acabat la comèdia. Llavors, el que passa que han anat apareixent estudis, no tots vam dir, home, sí, d'acord, és Fuccinus, però algun individu seqüenciarem, no? El vam seqüenciar, vam fer un blast en Genbank i vam veure que el que nosaltres teníem no tenia nom. No era una espècie que estés descrita, o sigui, era diferent de qualsevol altra cosa. I això va motivar que engeguéssim una tesi per saber quines espècies teníem als estanys i veure si podíem descriure a nivell molecular d'on venien, d'on s'havien introduït. I ara us explicaré un parell de diapositives d'un estudi que estem duent a terme, que està en el marc de la tesi del Yong Mo i que estem fent en col·laboració amb socis italians, sobretot amb en Rocco Tiberti, de la Universitat de Pavia, i bàsicament hem agafat una sèrie d'estanys del Pirineu català, això seria el Parc del Pirineu i el Parc d'Aigües Tortes, del Parc Nacional de Gran Paradiso i el Parc Natural de Montavic, a Itàlia, i en aquests estanys, en els estanys on hi ha veró, el que hem fet ha sigut seqüenciar-los i veure si les espècies que ens trobem són autòctones, és a dir, que són d'aquí a Catalunya, o en el cas d'Itàlia, d'Itàlia, o són espècies introduïdes i al·lòctones, perquè quan vas a l'administració no és el mateix que els diguis que és una espècie al·lòctona que no pas una espècie autòctona.
Perquè el problema de la truita sempre ens diu, bueno, però és que la truita és una espècie autòctona. Home, sí, però està en lloc que no toca. Bé, el cas és que, com a primer pas, el que hem trobat és que hi ha als Alps, hem trobat el Fuxinus chesiqui, que és una espècie que és, aquí en vermell us poso els llocs on es creu que són originàries. El Fuxinus chesiqui és autòcton al Danubi i algunes conques del Rin, i per tant en els Alps italians no seria autòctona, per tant és introduïda, és a dir que a Itàlia no és autòctona i és una espècie autòctona. L'altra espècie que també hem trobat en els Alps italians és el Fuxinus septemaniae, que tampoc és autòctona d'Itàlia perquè és autòctona originària del Roine i del riu Etz de la costa mediterrània francès. Aquesta espècie també la trobem en els rius d'aquí a Catalunya, per tant és una espècie que a Catalunya també és autòctona i introduïda. L'altra espècie que en el cas dels estanys dels Pirineus, o sigui el septemaniae, només el trobem en els rius catalans, no el trobem i els alguns estanys dels Alps. L'altra espècie que sí trobem en els Pirineus és el Fuxinus dragarum, l'espècie que vam començar nosaltres no fa tants anys no estava descrita, s'ha descriure l'any 2000, per sort nostra, ja li podem posar nom. És una espècie que es creu que és originària de la Garona i per tant també seria introduïda tant a Catalunya com en els rius dels Pirineus. L'altra... Aquí sí, em sembla que m'ho deixeu dir. L'altra espècie que també hem trobat en alguns estanys dels Pirineus, sobretot els aragonesos, és el Fuxinus vigueri, que és originària del País Basc francès i el nostre, diguéssim, i també creiem de les conques del Cantàbric. Sembla ser que és una espècie que va colonitzar els rius a través del Cantàbric i que, per exemple, la presència a l'Ebre, al Duero, etc., és a tot arreu introduït. A Catalunya no l'hem trobada, als rius catalans, no n'hem trobat cap, però sí que és present a l'Ebre, com us deia, i l'hem trobada sobretot als estanys del Pirineu aragonès. I una mica seria aquesta la idea, que no estem parlant de baró, però en realitat hi ha diverses espècies de baró. Bé, i l'altra cosa que hem estudiat amb el Rocco Tiberti és un missatge una mica per també endur als pescadors, i és que quan poses baró als estanys, tots els que hem fet ecologia sabem que quan poses dos competidors, perquè el baró i la truita són carnívors, quan poses dos competidors en un ecosistema, tots dos hi perden, han de compartir alguna cosa. I aquest treball bàsicament era per mostrar que en tots els estanys on hi ha truita i s'hi introdueix el baró, les abundàncies de truita disminueixen. Només trobem abundàncies altes de truita en els estanys on realment hi ha molt poc baró, pràcticament no n'hi ha. I viceversa, quan desapareix la truita, les abundàncies de baró es disparen pels núvols. O sigui, això és un treball que bàsicament té el missatge pels pescadors per dir, ho sabeu que quan esteu tirant baró no esteu donant aliment a la truita, sinó que esteu provocant la desaparició de les truites. Llavors ara us explicaré una mica els resultats que hem anat obtenint sobre l'impacte que té la introducció de peixos en els estanys d'alta muntanya. En aquests dos vídeos és el fons subaquàtic de dos estanys que són equivalents en el sentit que tots dos tenen espècies de macròfits, per exemple els isoets, aquest d'aquí té a més espargani, aquest d'aquí no, això seria l'estany de tres estanys de baix i aquest d'aquí és l'estany de Baciver. El cas és que la diferència que hi ha entre aquests dos estanys és que un és un estany que no té peixos i aquest d'aquí s'hi va introduir truites i més endavant baró. Què és el que passa quan introduïm truites en un estany? Doncs les truites el que fan és depredar sobre les espècies més grosses, que són les que ja es poden veure més fàcilment i que són, els amfibis són els primers que desapareixen. Quan introduïm baró en els estanys on sempre trobem que només s'introdueix baró en els estanys on prèviament hi ha truita, perquè el mecanisme és el que us he explicat abans,
Doncs això provoca que el baró competeix amb la truita, depreda només sobre el litoral, perquè si van al mig de l'estany les truites se'ls mengen, però es fa una part molt important dels barons no els depreden perquè s'amaguen, no? I el que fa, bàsicament, el patró que observem és que hi ha una depredació del baró al litoral i les truites també en el litoral, però també en el plàncton. I què passa? Que el baró, a més de menjar-se insectes com pot menjar la truita, per exemple, també menja els ous de les truites. Llavors, al menjar-se els ous de les truites, això provoca que la truita no es pugui reproduir, a no ser que hi hagi riuets o que hi hagi algun tipus de característiques del litoral molt especials. I això bàsicament vol dir que la truita no es reprodueix i al no reproduir-se, això, juntament amb la pesca, acaba desapareixent. Quan la truita desapareix, cosa que ha passat ja en bastants estanys, el que ens trobem és que el baró no té depredadors, té un tamany de la boca molt petit i, per tant, entre ells no són caníbals i, per tant, no regula el seu tamany poblacional. I, bueno, anys es castilla, o sigui, van tirant, van reproduint-se, van depredant o van menjant recursos. Primer estaven al litoral, quan ja no troben res al litoral passen a depredar sobre el plàncton, a depredar sobre els crustacis, i quan van creixent, van augmentant el seu tamany poblacional, depreden sobre els crustacis, desapareix tot, busquen menjar el sediment, van removent el sediment i fertilitzen l'estany. I el que trobem és una eutrofització absolutament increïble, que és el que podeu veure en aquest vídeo d'aquí baix. I l'efecte és tal que ja es produeix l'efecte total de tota la vida que ens expliquen els boscos, doncs es produeix en el baró en els estanys. Això ho veiem quan traiem una part important dels barons, els de l'any següent fan el doble de mida i sabem que tenen només un any més. Llavors, a partir d'aquí, ara us comentaré una mica per sobre alguns estudis concrets o de tot l'ecosistema o d'alguns grups d'organismes que hem anat publicant explicant aquesta història una mica que us he explicat de l'efecte dels peixos. El primer de tots és referent als macròfits i concretament en aquest cas d'aquí, d'aquest estudi, és de l'ISOE. En aquest estudi que vam fer, que va liderar l'Esperança Gàcia, el que vam veure és que una mica el que heu vist va venir motivat el que heu vist en el vídeo anterior, que les plantes aquàtiques, els isoets, estaven tots recoberts per una quantitat brutal d'epífits i això el que provoca que aquests serien els estanys, en aquesta figura el que teniu això és la biomassa d'isoets, això és la proporció entre la part aèria i la part radicular de la planta i aquesta figura de més avall, això seria la quantitat d'epífits que tenen els isoets a sobre. El que ens trobem és que la quantitat d'epífits, que és aquesta figura d'aquí, i tenim un estany com el Ventolau, que només hi ha baró, aquest d'aquí és l'estany de la Cabana, que només hi ha truites, i també hi ha isoets, aquest d'aquí seria l'estany de Gàrgola superior, que no hi ha peixos, i l'aspecte subaquàtic és una mica el que podeu veure en aquestes fotografies. I aquest creixement, el resultat és que aquest creixement tan exagerat d'epífits fa que els isoets no puguin fer les seves funcions metabòliques normals. Normalment els isoets provoquen que el sediment sigui anòxic i com que és anòxic queda molt compactat. Això fa que quedin molt ben agafats en el fons de l'estany. Al no poder fer l'activitat metabòlica normal, el sediment cada vegada més queda més oxigenat, es va tornant tou fins que arriba un moment que el sediment és tan tou que els isoets es desarrelen en pans sencers i es van arrencant. I el que creiem és que si no s'actua en aquests estanys on hi ha isoets i hi ha baró, pot ser que la major part dels isoets acabin desapareixent per aquesta causa. Després, per veure quin és l'impacte a nivell de l'ecosistema sencer, hem fet un estudi d'uns 50 estanys aproximadament, on el que hem recollit són mostres de tot l'ecosistema, tant de temes de variables fisicoquímiques, com la biomassa de peixos, l'abundància de biomassa d'amfibis, els macroinvertebrats del litoral, el perifíton de
sobre les pedres i de sobre les plantes, a la cobertura dels macròfits, hem mirat la biomassa de crustacis i de fitoplàncton, i utilitzant diferents eines estadístiques hem d'intentar veure si podíem demostrar quines cascades tròfiques estaven produint els estanys d'alta muntanya. Per una banda, els estanys que tenien truites i els estanys que tenien banc roig. En aquesta figura el que podeu veure és una anàlisi de components principals d'aquestes variables que us he comentat, però el que es pot veure bàsicament és que hi ha un gradient, el primer gradient que és el més fort, que és el gradient tròfic, on tenim els estanys PPH, no sé si us posarem algun altre, són barons, salm de salmònids i fisles d'un estany, diguéssim, sense peixos. El que podeu veure és això, que els estanys que estan al gradient tròfic són sempre els estanys on només hi ha baró, i després tenim un gradient cap als estanys que tenen concentracions de nutrients més baixes. I el segon eix representa un gradient on tenim els estanys en peixos a la banda baixa i els estanys que tenen capgrossos, biomasses grans de macroinvertebrats, etc. És a dir, que l'anàlisi aquest ens està ensenyant que hi ha una diferenciació en les característiques dels estanys que no tenen peixos dels que sí que en tenen. I que a més hi ha un gradient d'estanys en truites cap a estanys en baró. Per testar aquestes cascades tròfiques el que vam fer va ser muntar uns path analysis, on els path analysis és bàsicament una sèrie de correlacions a les quals estableixes tu prèviament uns models previs que planteges, pots tastar d'aquests models quines són les relacions que són significatives i quines no, i en aquest cas el que vam plantejar era un model on hi hagués estrictament una cascada tròfica, és a dir, els salmònids afectaven els barons i els salmònids i els barons afectaven els crustacis, una cascada tròfica. Aquí estem parlant de, no ho he dit, aquest apartat és només el plàncton, després n'hem fet un altre pel litoral, i els cladòcers ens afectarien les algues i les algues ens serien afectades pels nutrients. Aquest model és significatiu, en vermell són les relacions significatives, en gris les que no en serien. Aquest segon model era incorporant-hi un efecte de fertilització per part dels barons, que els barons no només depreden sobre els crustacis sinó també fertilitzen l'estany. I el tercer model seria ja una mica més complet, on hi afegiríem la pastura, l'efecte de la vegetació aquàtica, que quan hi ha vegetació, hi ha estanys que tenen macròfits i altres que no, si hi ha macròfits, els macròfits competeixen amb les algues i per tant absorbeixen nutrients. També la vida de la conca, no és el mateix un estany on hi hagi una conca molt grossa i per tant una entrada d'aigua molt gran, i això d'aquí seria bàsicament un indicador del cabal que entra a l'estany, el quocient entre la mida de la conca de l'estany i la mida de l'aigua. I per tant, dels tres models, com podeu veure, hi ha una part de les variables que són significatives i les altres que no hi apareixen, però dels tres models el que surt més significatiu és el que té el factor, diguéssim, d'AIC més baix, i és aquest d'aquí. És a dir, el model més significatiu és el que té en compte, o incorporem, no només l'efecte de cascada alimentària del baró cap als cladòcers, sinó també l'efecte de fertilització, aquest que us comentava. I alhora això té una repercussió en la concentració d'algues. En el litoral hem fet el mateix, és a dir, plantejar un model on els salmònids afecten sobre els barons i tots dos poden afectar sobre els capgrossos o els macroinvertebrats del litoral, i els dos, tant els macroinvertebrats com els capgrossos, en el cas dels macroinvertebrats, les espècies que són herbívores, tindrien un efecte sobre l'eclíton, les algues que creixen sobre les pedres, i els nutrients també el tindrien. I en aquest vam fer només dos models, un de més senzill i un altre de més complex, directament incorporant l'entrada d'aigua, la vegetació aquàtica i l'efecte del bestiar. I entre aquests dos models el que podeu veure també és que les relacions més significatives sempre són relacionades amb
amb els barons, que són els que seria l'extrem dels casos del PCA, per això són més forts. El que es veu és que els salmònids tenen un efecte molt significatiu sobre els capgrossos, però en canvi els que tenen un efecte més fort sobre els macroinvertebrats serien els barons. I d'entre els dos models el més significatiu seria aquest d'aquí, que seria una mica més senzill. A banda d'això, també hem fet o tenim ja acabat algun treball relacionat amb els macroinvertebrats, amb l'efecte dels peixos sobre els macroinvertebrats. Aquest treball forma part de la tesi del Víctor Osorio i aquí el que hem mirat és com les diferents tipologies, els diferents grups d'estanys, els estanys naturals, o diem naturals, que serien els estanys que no tenen peixos, comparats amb els estanys amb salmònids i els estanys amb baró i els estanys amb baró i salmònids. Per què hem agrupat aquests dos grups d'estanys en un? I és perquè, si ho teniu present en aquella primera diapo, quan introdueixes el baró sempre està en el litoral, per tant, hi hagi truita o no, l'impacte del baró sobre el litoral sempre és el mateix, és a dir, exactament el mateix no, però és equivalent. Allà on hi ha diferència és en el plàncton. El baró no va mai al plàncton fins que la truita deixa de ser a l'estany. I el que trobem és el que una mica constatem, el que ja us he comentat abans, que les diversitats, això no ho he explicat, això són l'alfa, la beta i la gamma, les tres diversitats, la baixada en picat, diguéssim, en la diversitat d'espècies en la presència de baró als estanys. Però també que la presència de truites també té un efecte sobre la comunitat de macroinvertebrats significativa. En aquest mateix estudi, també, com que tenim les dades d'abundància tant de baró com de truita, el que hem mirat és a partir de quina abundància o biomassa, no sé si això seria abundància, de peixos, deixem de trobar algunes espècies de macroinvertebrats que es veuen més impactades. I això és el que teniu representat en aquestes figures. Per cadascun d'aquests grups de macroinvertebrats, a partir de quina abundància de peixos deixem de trobar-los. Hi ha més espècies o més grups d'espècies en els barons que les truites, perquè el que us he comentat abans, perquè l'impacte dels barons és més important. I d'alguna manera això ens interessava per poder veure si hi havia llindars, si a partir d'una certa quantitat de barons l'impacte augmenta d'escala. Sobretot ho pensem en la vessant aplicada per dir-los als gestors, mireu, no hem de passar d'aquí, si passem d'aquí l'impacte passa a ser catastròfic. També això seria un altre treball que és de la tesi de l'Àlex, on a banda de descriure la introducció de les truites també va estudiar l'efecte que hi havia de la presència de peixos en la presència d'amfibis en 1.700, això són el número d'estanys i basses, 1.700 estanys dels Pirineus catalans i aragonesos, i el que es veu és que aquesta figura no és, si l'estudi hi ha una sèrie d'anàlisis més complets on tenim present tots els diferents factors, però aquesta figura l'hem posada perquè és una mica com un resum, però el que sí que volia ressaltar és que de les 6 espècies que trobem en estanys o en basses en els Pirineus, la salamandra, com veieu, és molt poc abundant, però en algun cas s'ha trobat. 4 d'elles es veuen afectades negativament per la presència de peixos. La que és més exagerada de tots és la granota roja, però això és bàsicament perquè està en molts més estanys. I el cas del gripau seria l'excepció, perquè el gripau té aquesta toxina, la bufonina, em sembla que es diu, que fa que sigui tòxic i per tant els peixos no se'l mengen. I per això trobem que de fet és més probable trobar-lo en els estanys que tenen peixos que en els que no en tenen. I en vistes a tot això que us he explicat, a tots aquests resultats, una de les coses que ens vam plantejar és dir, i quan treus els peixos què passa? Recolonitzen els peixos als estanys, també de cara a l'opinió pública vam dir hem de poder donar a conèixer d'una manera impactant a la societat, sobretot a l'alta muntanya, a la societat dels Pirineus,
que no podem continuar mirant peixos. Els estanys com a mínim s'ha de parar la introducció, si no s'ha de tirar enrere. I el que vam plantejar l'any 2000, vam començar el 2014, però vam plantejar el 2013, és elaborar un projecte europeu del programa LIFE, que es diu un projecte que es va dir l'Himno Pirineus, i on el que vam fer, com us podeu imaginar, no us explicaré d'aquest projecte i l'altre que us explicaré ara, no us explicaré tot el que hem fet, perquè tenim l'horari taxat, però només us explicaré la part dels estanys, d'acord? Se fan moltes més coses, sobretot en d'altres hàbitats, com per exemple de torberes, etc. Però només us explicaré la part dels estanys. En el cas de l'Himno Pirineus, aquesta diapositiva per ensenyar-vos, per dir el que acabo de dir, és a dir, que us explicaré només la part dels estanys. Això seria una recreació del Toni Llobet, que li vam fer pels diferents hàbitats per la vessant aquesta de divulgació que tenen, que és tan important en aquests projectes LIFE. I en les espècies objectiu del projecte, els projectes LIFE, suposo que ho sabeu, però pels que no ho sapigueu, Brussel·les només financia projectes amb hàbitats que siguin a dins de la directiva hàbitats i amb espècies o espècies que també estiguin a la directiva hàbitats. I aquestes són les espècies de vertebrats, o de fet són les espècies que hi ha a la directiva hàbitats que ens trobem en els estanys. Evidentment, els amfibis són els que viuen a dins dels estanys, però també una part en els estanys que no tenen peixos, sobretot, hi ha un munt d'emergències d'insectes que poden ser consumits pels ratpenats, o, per exemple, la mesquera és insectívora i sabem que comparteix l'hàbitat amb les truites en els rius, però també sabem que potencialment també pot pujar als estanys. I per això vam dir, mira, vam fer una mica un camàs i vam posar totes les que vam voler a dintre del projecte. En el cas dels estanys, el que vam fer va ser, vam proposar de treure els peixos amb 7 estanys diferents. En el cas del Parc Nacional i en dues àrees geogràfiques de la xarxa Natura de Catalunya. Una és el Parc Nacional d'Aigüestortes i l'altre el Parc Natural de l'Alt Pirineu. En el cas d'Aigüestortes, la gràcia que tenia és que hi ha tota la zona, el que se'n diria la zona de parc estricte, està prohibida la pesca des de l'any 89 i, per tant, treure peixos ningú et pot acusar d'assassí de truites, cosa que no va passar igualment, però tothom, és a dir, l'argument que estem perjudicant els pescadors no el podien treure. Llavors, en el cas d'Aigüestortes vam proposar de treure el baró i la truita dels dos estanyets que hi ha al Cirque de Lluí. Això seria la banda de l'Estany de Breta, la banda de Boí del Parc Nacional. La truita irisada i quina és la truita comuna, la truita irisada a l'Estany de la Cabana i la truita comuna a l'Estany de Cap del Port de Peguera. Aquests dos estan a la vall de Peguera, que és a la banda d'Espot, per entendre'ns, del Parc Nacional. I després el salvarí a l'estany de Sobanuix, que també és un estany que està acostat al prop de l'estany de Sant Maurici. A l'Alt Pirineu, per no ficar-nos en àrees, diguéssim, conflictives, el que vam fer va ser proposar de treure el baró en 3 estanys diferents: l'estany Closell, l'estany de Rovinets i l'estany de Navarone. Tots 3, no us veu gaire, però si us hi fixeu una mica, tots 3 tenen aquest color com verd turquesa, que en els 3 casos seria el mateix cas que el vídeo que us he ensenyat abans. El cas del baró, de treure el baró, no s'havia fet mai, que nosaltres sapiguem en cap estany, i per tant suposava per nosaltres un repte tècnic important. I el cas de les truites sí que ja s'havia fet i que hi havia experiències prèvies als Alps, als Estats Units sobretot, i per tant no suposava un problema tècnic molt important. No ho he dit abans, però totes les feines de pesca van ser executades i coordinades per l'empresa Sorelló, que els seus responsables, en Quim Pou, que em sembla que en aquesta casa el coneixeu força. Bé, el cas és que això seria el resultat final de l'Himno Pirineus pel que fa a les pesques.
vam tenir la sort de poder treure els peixos en tots els estanys on ens havíem proposat. L'únic estany on no vam proposar-nos, no ens vam comprometre amb Brussel·les d'eliminar els peixos completament, és l'estany de Naorte, perquè l'estany de Naorte és un estany que té 3 hectàrees i mitja i per tant té una certa dimensió, i com que no s'havia tret mai al valor vam dir qualsevol es compromet a treure'ls si no sabem si és possible. Llavors el que vam dir a Brussel·les és que assoliríem una reducció molt significativa dels peixos i que creiem que amb aquesta reducció significativa podríem mantenir la densitat de barons a un nivell prou baix com perquè no tingués un efecte ecològic rellevant. El cas és que vam aconseguir fer-ho tot arreu, excepte, com he dit, a Naorte. En alguns casos el projecte es va acabar el 2019, però com podeu veure, per exemple, si tinc... No, perdoneu, no tinc els gràfics actualitzats. Per poder donar un estany lliure de peixos, el protocol diu que a partir del 0 captures, és a dir, el moment que no captures cap peix, has d'estar durant 12 mesos pescant amb el mateix esforç però sense treure cap peix. És a dir, que el repte de veritat pels pescadors és aconseguir el 0 i que aquest 0 es mantingui. De manera que, esclar, imagineu-vos que comencem l'estiu i no hi ha peix, 0, 0, 0, i al setembre surt un individu. Doncs el comptador torna a 0 i fins al setembre següent no pots donar l'estany per lliure de peixos. Per tant, alguns estanys com el Borda del Dia, per exemple, que hi ha 0 captures el 2019, el 2021 van sortir 4 individus que fins al 2022 no han pogut donar per lliure de peixos totalment. I per tant, en alguns casos ens va donar més feina del que ens havíem plantejat. Però el cas és que els peixos van marxar i la transparència dels estanys va retornar. Els casos més flagrants són el de Naorte, que ha tornat, diguéssim, a una transparència significativa. El cas de Robinets, que és aquest d'aquí, i el de Closell, per sorpresa nostra, el Closell és el que estava més eutrofitat de tots, com podeu veure. És un estany endorreic que, a més, va baixant el nivell progressivament perquè passa una tuberia d'Endesa per sota. La gent del país creuen que l'impacte de l'obra va provocar, abans sortia l'aigua per sobre, va provocar que hi hagi alguna filtració i no es pugui complir. Té una conca molt petita, tant Robinets com Closell, i el cas és que Closell es torna transparent en data. I només quan hi ha pics de Dàfnia, però no sabem perquè, és a dir, ara no m'extendré aquí, però la idea és que les xarxes tròfiques es van recuperant, però que la xarxa tròfica completa no sabem quan això serà. El cas dels estanys grossos sí que la recuperació que veiem és que quan es tornen transparents doncs ja la cosa es queda aquí. Però aquesta recuperació que us estic dient, doncs us posaré quatre figures per diferents grups d'organismes. Aquest seria el cas de la biomassa dels crustacis, la ratlla vermella seria en el moment que vam començar a pescar, aquests serien els estanys del Parc d'Aigües Tortes i aquests de l'Alt Pirineu. El que podeu veure és que la biomassa de crustacis en general ha anat amunt, en alguns casos sorprenents, com aquest d'aquí, per exemple, el de Sobanuix. Aquestes dades crec que són fins a l'any 2019, però la idea és que no han tornat els valors inicials a cap de les circumstàncies. Pel que fa als macroinvertebrats, aquesta figura, el que hi ha són els diferents grups d'estanys que us he comentat abans, els estanys que no tenen peixos, els estanys que tenen només salmònids i els que tenen salmònids i els que tenen fucsinus. Això és una anàlisi d'aquests de coordenades principals, i els punts vermells són els estanys que hem actuat. Els altres serien estanys de control. El que es pot veure és la trajectòria de les poblacions de macroinvertebrats des que vam començar a actuar fins aquesta figura està actualitzada fins a l'any 2017, però una mica és per donar-vos
la idea que realment la comunitat de macroinvertebrats del litoral es va recuperant. Clar, això són estanys que no tenen peixos, però no són el mateix estany quan no tenia peixos. Vull dir que, en realitat, són estanys de control una mica entre cometes, no? Perquè dos estanys idèntics no hi ha. Pel que fa als amfibis, trobem que ens va sorprendre molt la recuperació molt ràpida que es produeix. Els amfibis realment la colonització que fan és molt ràpida. En tots els casos vam fer una mica de trampa perquè vam treure els peixos d'estanys on sabíem que hi havia estanyets o altres estanys propers amb els estanys on estàvem actuant amb alguna de les espècies d'amfibis. I això creiem que és el motiu pel qual la recolonització ha sigut tan ràpida. Però, com podeu veure, en aquesta figura que ja són les abundàncies d'amfibis a l'esquerra del tot, en els estanys de control en peixos, i a la dreta estanys de control sense peixos, les abundàncies mitjanes que trobem en aquest cas és el treball de la tesi de l'Àlex, per tant els estanys de control eren una modelació molt gran. I aquí seria, el menys 1 seria abans de començar a actuar, el 0 seria l'any que vam començar a actuar, els diferents estanys, i això són les abundàncies que vam trobar que hem anat trobant en els diferents estanys al llarg del temps. Això seria fins a l'any 2019, crec que hi ha les dades. El que podeu veure és que el gripau comú, al principi vam trobar un grup de gripaus que vam dir, però sí, què fa aquest aquí, que li ha de ser? I després, a mesura que la granota anant guanyant terreny, les abundàncies de gripau han anat baixant. I els tritons són els que jo crec que són més espectaculars, entre altres coses, perquè com que són sobretot nocturns, normalment no els veus, però la recolonització ha sigut espectacular. En el cas del tritó pirinenc, fins i tot han trobat fent estudis moleculars que venen de les conques del costat, és a dir, que realment sembla que les migracions dels tritons són bastant importants, no? I que això és el mecanisme que permet aquesta colonització ràpida. I bé, també aprofitant que fèiem estudis moleculars, vam fer un parell d'estudis a escala pirinenca, un del tritó pirinenc i l'altre del tòtil. No entraré en detalls, però només era per dir molt breument la relació que hi ha directa amb la conservació. En el cas del tritó pirinenc, per exemple, hem trobat que hi ha un llinatge singular, que parla d'aigües tortes, que no es trobaria en la resta dels Pirineus, o almenys en els Pirineus que vam mostrejar, i per tant, des d'una vessant de conservació, protegir el tritó pirinenc a aigües tortes té sentit pel tritó d'aigües tortes sol. I creiem que això és un argument interessant per a la gestió. L'altre cas, en el cas del tòtil, si us hi fixeu, les localitats de tòtil d'aigües tortes són les mateixes que hi ha a la resta de Catalunya, és a dir, que el tòtil d'aigües tortes seria l'Alides almolavari, que ara s'ha separat de l'Alides obstètricens, i en canvi, a les localitats que trobem tòtil a l'Alt Pirineu, trobem un llinatge que seria l'obstètricens, que seria l'altra espècie, que també és present a la banda aragonesa i a la banda francesa, però sí que el llinatge de l'Alt Pirineu seria una mica singular. És a dir, que tenim els dos parts que tenen una espècie d'amfibi una mica diferent de la resta. I aquests dos estudis, juntament amb l'experiència que van tenir el Vimno Pirineus i els directors dels parcs, que van insistir molt que demanéssim un altre projecte, ens vam tirar a la piscina i vam demanar un segon projecte. Un segon projecte LIFE que ha començat aquest any i que no l'hem demanat per treballar als Pirineus sols, sinó també en els Alps italians. Fixeu-vos que tenim el doble de pressupost, però tenim el doble de zones de treball, per tant, en realitat, tenim menys diners que abans, que sembla que siguin molts, però en realitat els projectes LIFE a Brussel·les donen el 60%, la resta de diners són hores de tot el personal que treballa al CET, el projecte, que és hores que posem com a cofinançament. I no m'extendré gaire també perquè ja em sembla que m'estic menjant el temps, no? Però
bàsicament a Catalunya tenim com a socis el Consell General d'Aran i la Generalitat, la Universitat de Barcelona, que són els que gestionen tots els estudis amb les torberes, que no us explicaré, però per hi segon, que a la pàgina web del projecte en podeu trobar més informació. Forestal Catalana i Sorelló són els que... i Sorellona, perdó, els tres, tant Sorelló com Sorellona com Forestal Catalana són els encarregats de la pesca, coordinada per Sorelló, i a la banda italiana tenim la Universitat de Pavia i l'Institut de Recerca de l'Aigua de Palanza, que és el nostre homònim del CNR italià, i després hi ha el Parc Natural del Montavic, que també és soci del projecte, i com a cofinançadors tenim per una banda la Fundació Andrena i els ajuntaments de Lladorre i Espot i el Parc Nacional de Gran Paradiso. Què és el que fem en aquest nou projecte LIFE, en la part dels estanys? Doncs, per una banda, apliquem el coneixement que vam obtenir en el NIM de Pirineus per eliminar baró a Itàlia, és a dir, exportem, diguéssim, el coneixement a una altra àrea geogràfica, i per altra banda, aquests estanys com el Naorte, que no ens vam atrevir a treure els peixos, doncs ara aquesta vegada hem decidit que, després de l'èxit que hem tingut, que realment sí que seria possible treure'ls. I ara creiem que ho podrem fer i ens hem compromès a fer-ho. Ara el problema és que ho haurem de fer, clar. Què és el que farem en els estanys? Doncs restaurar 21 estanys d'alta muntanya, dels Pirineus i dels Alps. Creiem que això afavorirà la recolonització de les 3 espècies d'amfibi objectiu del projecte. El tritó o el palmat, per exemple, no està a la Directiva Hàbitats, per tant, oficialment no és una espècie objectiu, però per nosaltres és igual d'important que la resta. I també esperem que afavoreixi la millor freqüentació de restaurants. Com ho farem entre els peixos? Doncs, amb 7 estanys, crec que això són els Pirineus catalans exclusivament, aquesta dada seria... En els Pirineus catalans, en realitat són 7 els Pirineus catalans i 11 als Alps. Utilitzem el que serien els bàrbols, les trampes, l'electropesca, la pesca elèctrica i les xarxes en conjunció, les 3 tècniques, però després també... Perdó, no m'adelanto. A on ho farem això? Ja estic acabant, només us presento molt ràpidament els llocs. Com us deia abans, al Cirque de Lluís vam treure el baró i la truita d'aquests 2 estanys del Cirque de Lluís, això seria el circ complet, i a l'estany de Lluís no ens vam atrevir perquè havíem de detectar just a l'última hora una mica de baró. I ara creiem que sí que ho podem fer i estem traient els peixos en aquest estany, l'estany de Lluís, de manera que la idea és deixar la conca sencera sense peixos, el circ glaciar sense peixos. Després, això seria la vall de Peguera, això seria la vista aèria. No sé si us sona el Josep Maria Blanc, el refugi Josep Maria Blanc, potser amb algú li sona. Està a la banda d'Espot, això seria l'estany negre i el Tortudo. I l'estany de Cap del Port és aquest d'aquí, la fotografia està, és a dir, això és el nord i això és el sud. Això seria l'estany de Cap del Port i l'estany de la Cabana, que són els 2 estanys que van treure les truites en el Limno Pirineus. Doncs ara el que volem fer és deixar tota la capçalera lliure de peixos, perquè aquí hi ha uns meandres, just a sota, pujant a Cap del Port, que estan plens de truita. I sembla ser que, com que està prohibida la pesca, però sembla ser que hi ha algú que a vegades sense voler puja amb la canya, no? I ens sembla que com a mínim hauria de quedar, o sigui que si algú vol pujar les truites que les pugi de ben avall i que quedi tota la conca lliure, tota la conca, la capçalera de la conca lliure de peixos. A banda d'això, amb els estudis de prospecció de l'Limno Pirineus, no sé si és estudiant, però aquí, en aquesta zona d'aquí, aquí crec, vam trobar un reducte de tritó pirinenc que havia quedat allà com encapsulat amb un trosset de riu que havia quedat de 100 truites. I creiem que n'hi ha més perquè a l'estany de la Cabanera ja hem anat trobant tritons i no creiem que hagi vingut d'aquí dalt cap baix.
El cas és que la idea és d'aconseguir que es puguin expandir els amfibis en aquesta capçalera. L'altra localitat seria l'estany del Montanyó d'Àrreu. Aquest estany, això seria l'Alt Pirineu. A l'Alt Pirineu actuarem amb dos estanys, que és el Montanyó d'Àrreu i Nahorte. Nahorte, que ja hi havíem estat treballant, doncs hem dit que ara el deixarem net. Una de les coses que hem vist en Nahorte és que el moment que deixes d'actuar el creixement del baró és una cosa absolutament increïble, és a dir, té una capacitat de creixement, de recuperar les abundàncies molt ràpid i per tant l'única solució és treure's tot. I el Montanyó és l'únic estany de l'Alt Pirineu on encara s'hi podia pescar, que hem proposat de treure les truites i els barons. I ho hem proposat perquè és l'estany que té una biodiversitat de plantes aquàtiques més gran de tots els Pirineus catalans. Hi ha diverses espècies de Potamogèton, com per exemple els més rellevants potser són el Praeolorus o el Perfoliatus, i l'interès botànic és tan gran que ens va semblar que hi havia, a més, els estudis previs que havíem fet, vam veure que el baró estava guanyant la partida de la truita d'una manera superexagerada. I ens feia por que en qüestió de dies acabés desapareixent la truita i per tant el sistema col·lapsés. I per això vam proposar de treure els peixos. I l'últim lloc seria a la Vall d'Aran. No s'ho privava, però fa els a la Vall d'Aran es pot pescar, és una perifèrica del Parc Nacional d'Aigües Tortes. Els punts vermells són els punts on hi ha peixos, veieu que hi ha peixos a tot arreu. Això és el circ de Colomers, no sé si us sona de Salardú cap al Parc Nacional. És un circ meravellós, hi ha una quantitat molt important d'estanys i on queden molt pocs estanys sense peix. També hi havia hagut històricament tritons neotènics, però han desaparegut i estàvem convençuts que hi havia d'haver tritons i aquest any no els hem trobat. I el que farem serà actuar en aquests dos estanys que hi ha al Punt Roc, els blaus són els dos que queden sense peixos. A la Vall d'Aran s'hi tiren les truites de Pont de Suert perquè és truita atlàntica i com que és atlàntica no es poden tirar a Catalunya i les truites que crien a Pont de Suert les tirem a la Vall d'Aran perquè és l'Atlàntic. I clar, tiren truites amb helicòpter a cada any de punta pala. I tiren de tot arreu. Per tant, la idea és dir, anem a intentar que des del Consell General d'Aran i els pescadors de la Vall d'Aran tinguem clar que sí, està bé pescar, però també està bé conservar el patrimoni. I generarem com una illa verda aquí al mig i veurem a veure si dura o no, és com un experiment. Això seria la part dels Pirineus. A la banda dels Alps, com que és probable que només us ensenyo una mica les fotos dels estanys, en el Parc Nacional de Gran Paradiso estem actuant amb 5 estanys, el llac Moana, el Miserino i el que hi ha costat, que n'hi diu el Miserino 2, perquè deu ser el de baix o el més gran i més petit. En els 3 casos hi ha només salvalit. Després, al Parc Natural de Montaví, el que sí que hi ha aquí és baró i a més la coloració, fixeu-vos que és una mica enganyosa. Veieu que va disminuint la coloració des del molt turquesa a més verdet a més transparent? Aquí hi ha antigues glaceres. Aquest turquesa és degut a la farina glacial de les glaceres i aquest verd no sabem si és una intermig de l'eutrofització amb l'efecte de la farina glacial. Per tant, creiem que no és un verd com el de l'Alt Pirineu, que sí que només té una causa de l'eutrofització. I després a Montaví també hi ha un parell d'estanys més que començaran a l'estiu que ve, un en baró i l'altre que només hi ha salvalit. I l'altra tècnica que utilitzarem al nou projecte és un pesticida orgànic, pesticida químic. Els Pirineus s'ha utilitzat tradicionalment de manera de tota la vida, la troca, que és aquesta planta, el verbascum, diferents espècies de verbascum que s'utilitzaven per pescar. Llavors, la troca el que té és la saponina, que és un producte que, per exemple, s'utilitza per la lluita contra el glaucoma, que a Catalunya s'està tirant quilos i litros de saponina al delta, sense cap mena de...
dir res més, a l'engròs. I doncs nosaltres el que hem proposat és utilitzar un altre pesticida orgànic, que és la rotenona. La rotenona és també un producte que és d'origen vegetal, que ve d'una planta de l'Amazones, que utilitzaven els indis per pescar tota la vida, com aquí es feia amb la troca, i que el que té és una propietat que és evidentment biodegradable i que té una capacitat d'eliminar els peixos molt més gran que la resta d'espècies. És a dir, que els peixos són molt sensibles en aquest producte. No és que tinguem l'idea que s'ha de fer estirar rotenona als estats indiscriminadament, però sí, veient el problema ecològic que us he estat explicant, creiem que s'havien de provar totes les tècniques, encara que aquesta d'aquí fos de manera experimental. I el que farem serà aplicar-ho en 3 estanys, en 2 estanys que són aquests dos d'aquí, que són els dos de 3 estanys, ja aquí podeu veure la fotografia, que són els del vídeo, els que estaven bruts, els que estaven molt eutrofitzats, i després amb un estany de la Vall d'Aran, que és l'estany de Banyera, que és un estany que queda molt poca truita i que ens sembla que el pas de truita i veró a veró-sol també és molt imminent. I això seria una mica el missatge de la conservació. Aquí seria per veure fins a quin punt les àrees que quedaran, diguéssim, lliures de peixos, tant a la part d'aigües tortes com al Pirineu. En blau són els estanys que hi ha, són lliures de peixos, però no s'hi mai els peixos, que són els més alts, i en verd o groc, en verd són els del llit de Pirineus i en groc són els que actuarem ara. També hem pintat els rius perquè no n'he parlat, però clar, també actuem traient els peixos dels rius perquè almenys els que surten de l'estany, perquè si no els recolonitzaríem ràpid. Això seria aigües tortes i això seria a l'Alt Pirineu. Aquest punt vermell d'aquí, que és un estany que tenia peixos, hem vist que les fruites han acabat desapareixent perquè era molt poc fondo i és un fet molt recent. Per tant, tindríem un punt, si la ratlla la podríem tallar per més avall. I això, la mateixa idea, doncs, perdó, m'ha fet una... Deixeu-me tornar a engegar el PowerPoint, per les dues ja que queden, però... El mateix, això seria les zones d'Itàlia que quedaran lliures de peixos i aquí hi ha marcats els passos que creiem que poden afavorir la migració dels amfibis, en el cas d'Itàlia o d'altres espècies. No he parlat, només he parlat de la masquera, però en aquest nou projecte sí que estem fent seguiment de la masquera, com els altres micromamífers, com dels rats penats, etc. I res més, hi ha tota la part de divulgació que la deixo aquí, que ja tots aquests projectes tenen una component divulgativa molt important i que és fonamental, perquè clar, si volem realment incidir en la conservació cal que la gent la respecti i perquè la gent la respecti primer hem de conèixer l'ambient on el valor natural dels ambients que tenen al territori i hem de tenir una mínima consciència. Sense anar més enllà, que aquest estiu tenim un problema amb l'estany de l'Orense amb el bany, perquè la gent arriba a la informació del Parc Nacional o del Parc Natural i diuen quins són els llacs que ens podem banyar? I clar, no està prohibit el bany, perquè no és una piscina. I res més, crec que això és tot el que us havia de dir. He aconseguit trencar l'horari, o sigui que no sé si tenim alguna pregunta, però si és que sí, si algú us ha quedat alguna curiositat o voleu preguntar alguna cosa, encantat. Només una xafarderia, en els models que heu fet, que no és per anar als pescadors, però no sortia cap significatiu dels salmònids amb el fluoxín. No. També podem els pescadors i els plats. És que, clar, els plats anàlisis tenen, estan molt bé, però tenen tots els models estadístics, necessiten moltes dades, només hi ha 50 estanys, hi havia 50 estanys. Nosaltres estem fent córrer una altra vegada amb 20 estanys més. Creiem que no surt significatiu per molt poc. Què passa? Que, clar,
l'efecte del baró és tan bèstia que d'altres correlacions que hi són, és a dir, si fas córrer el model per separat sense posar-hi el baró, llavors no surt l'efecte de la truita en el baró, però algunes correlacions crec que l'efecte hi és evident, perquè la figura aquella de la relació negativa entre la truita i el baró és superevident, és a dir, la interacció negativa entre les dues espècies és molt clara. I els estomes de les truites també ens indiquen que hi ha una certa depredació. I no trobem mai molt baró quan hi ha truita, és a dir, hi ha un cert control bidireccional. Però sí, hi ha molta feina a fer amb els pescadors. Ara estem col·laborant amb francesos, perquè clar, a França és allà on el merder és més gran i és que no tenen... O sigui, el concepte de conservació els hi costa molt i que els peixos puguin tenir un efecte negatiu. Me'n recordo de les primeres xerrades a francès que era una cara com un volem dir, però tu de quin planeta veus? No estàs boig, com dius això? Perquè hi ha molt camp per córrer, no? Alguna altra curiositat? No? Ha quedat tot superclar. Volia preguntar, i heu vist algun estany que tingués, si es col·lapsés al final, el baró, Sí. que si està en la població... Ens pensàvem que això podria passar en el cas del Closell. Al Closell hi hem anat alguna vegada a l'hivern i tenia 3 metres de fondària màxima, ara no sé si té 2,70 o 2,80, i hem fet el perfil d'oxigen i l'anòxia a l'hivern, tots els estanys de l'hivern, la matèria orgànica que s'alimenta, hi ha una certa fondària que hi ha una mica d'anòxia. La major part dels estanys és la part més fonda. En el cas del Closell, dels 2,5 metres o 2,70 metres, l'anòxia era dels 2 metres de més avall. És a dir, que només quedava una franja sense oxigen. I no hem trobat mai, en el Closell, mai ens hem trobat mortalitat que sigui evident i visual. És l'estany que potser seria més evident que podria passar. Per exemple, amb les truites sí que ens hem trobat amb els estanys que són poc fondos acabant desapareixent, perquè sempre hi ha algun any que s'acumula molta coberta de gel i de neu i acaba baixant quasi tot el gel al fons i les truites es moren. Però en el cas del baró, a banda que té una capacitat de supervivència increïble. O sigui, és com un ratolí d'aigua, diguéssim. I aquí a Catalunya és introduït a tot arreu, però n'hi ha, és que n'hi ha a tot arreu, és una passada. Una altra cosa?